Benvingudes, benvolgudes i gràcies per la vostra assistència a la presentació de la comunicació d'un Entretants. Com sabem, aquest és un dels versos del poeta Burja Soter que dona nom a la xarxa cooperativa d'experiències TIC per a l'ensenyament en valencià. Un Entretants, com esperen i callen. Aquests companys, però, per sort, ni esperen ni callen. Treballen, això sí, i aposten per la innovació educativa i el treball cooperatiu, entre altres aspectes. Les jornades Compartic o la Valencianada són dues de les seues propostes o iniciatives que els han convertit en un referent per als docents i ben especialment per a les noves fornades de professorat de valencià i per a les no tan noves, entre les quals m'incloc. Donem la paraula, doncs, a Vicent Ferrer, Olga Gargallo i Francesc López, en representació de la xarxa. En acabant, deixarem uns 10 minuts per si teniu cap pregunta o comentari. Comencem-hi, doncs. Moltes gràcies per la vostra assistència i per aquesta presentació tan completa i tan resumida. La veritat és que no cal ja que ens presentem i que comencem ja aquesta ponència que constarà de 3 parts. Comentarem quina és la nostra activitat de la Valencianada. Hem dit llegim espais amb apps perquè es tracta d'una gincana tecnològica de coneixement de l'espai a través de la tecnologia i nosaltres com a xarxa cooperativa de professorat de secundària, sobretot, ens preocupa i ens ocupa dos ferramentes fonamentals per a qualsevol dels nostres treballs, tant de la Valencianada com de la Compartic, de les rutes literàries o de moltes de les activitats que fem. I són, per una banda, aprofitar la tecnologia i les aplicacions que van renovant-se contínuament i, sobretot, donar una visibilitat a la llengua. Fem totes les activitats en valencià i és el nostre objectiu que se respecte i que se fomente. Per tant, la Valencianada partirà de la idea de conèixer una ciutat a través de les aplicacions amb l'alumnat, de donar-los unes ferramentes en les que se puguen moure amb autonomia, però que tinguin un respecte per la llengua i per el context que els envolta. Així, en aquesta primera diapositiva tenim els espais que ens ocupa. Com veureu, tenim contacte amb Gmail, però també estem a Facebook, a Twitter, a Instagram, per si voleu buscar no només imatges o informació sobre la Valencianada, sinó per qualsevol altra activitat. Bé, comencem ja amb aquesta activitat de la Valencianada que parteix d'un entorn del World Mobile City Project, que és un grup de professors de Catalunya que es diu la CENET. Concretament, Ramon Barlam va idear aquesta activitat en la que els seus alumnes de Manresa viatjaven fins a Barcelona i amb les ferramentes TIC recorrien espais i coneixien la ciutat d'una manera autònoma. Aquesta idea ens va agradar molt i de seguida la vàrem aplicar, l'hem estat fent 6 anys, fins al 2020. L'única vegada que no l'hem pogut fer ha sigut el 2021 i enguany està pendent de com anirà tot. Solem fer-la pel mes de febrer i per això la poguérem fer l'any 2020, però ja ha quedat un poquet en suspens. No només és aquesta data que us he dit de febrer quan fem aquesta jornada d'activitat de gincana per la ciutat, que ens ocupa tot el matí, sinó que és una activitat que va més enllà d'aquest dia. Podem completar un calendari perquè primer el professorat ha d'implicar-se en l'activitat i ha de fer una formació perquè és una activitat complexa, perquè utilitzem no només ferramentes sinó també les estratègies que hem de conèixer per a que tot isca bé. Penseu que ha anat creixent. En la primera edició eren 800 alumnes, però en la darrera eren 2.200 alumnes que es movien per la ciutat de València i ha de ser d'una manera ordenada, organitzada i que, com que tot és públic i a les xarxes, ha d'estar tot prou controlat. No podem deixar-ho de la mà i que això siga un fracàs, perquè aquesta activitat se l'estimem molt i la cuidem. Per tant, fem una formació per a que els professorats que vulguin participar i, com us dic, la darrera edició eren 32 centres els que varen participar i 2.200 alumnes. Bé, mantinc un poquet perquè en el calendari que teniu així, veieu, hi ha una preparació de l'activitat. Ahí tenim el mes de
octubre, novembre, comencem la nostra activitat. Després hi ha un treball a l'aula amb els alumnes, perquè clar, el professorat ha d'explicar a l'alumnat quines són aquestes ferramentes que han de conèixer, han de gestionar amb els seus aparells, com han de fer i formar els grups, quins itineraris faran cada un dels grups, quines activitats en els targetons, perquè utilitzem uns targetons que després us passarem i els explicarem. Tot això ho hem d'explicar a l'aula, per tant, diríem que el mes de novembre-desembre hem d'explicar en alguna sessió de classe, clar, tampoc podem utilitzar totes les sessions de l'avaluació, però sí que concretament algunes hem de dedicar-nos a fer això. Podem deixar que els itineraris siguin a l'atzar o podem també dissenyar-los atenent als nostres interessos o als interessos dels alumnes, que volem que coneguen o ells que volen conèixer. Bé, després veureu que hi ha elaboració de rutes, activitats prèvies i després el dia de la valencianada, febrer. Després de la valencianada ens tornem a reunir també el professorat, però abans els alumnes fan un balanç de què han fet, què han vist en classe. Cada grup exposa què és allò que han conegut de la ciutat, quines dificultats han trobat, també les imatges, perquè com que les imatges les publiquem a les xarxes, els agrada molt veure i recordar allò, i posem en comú això. També fan una valoració a través d'un qüestionari intern que passem per els mòbils. En aquesta jornada de classe contesten a un entretants, tenim un feedback amb l'alumnat i tenim les respostes d'on han anat, què els ha paregut, quins problemes han tingut. Tot això forma part també de l'activitat. I finalment ja fem una reunió amb el professorat per a també valorar des del punt de vista del professorat quines són les experiències que han tingut els seus alumnes i com podíem millorar. I tot això ens ocupa pràcticament molts mesos. No és només aquest dia, però aquest dia sí que se concentra tota la força de l'equip que som. Bé, així teniu un targetó que veureu que és... Tenim la imatge de la llotja de la seda, hi ha com uns 80 targetons per a repartir a l'alumnat i aquest concretament és la llotja de la seda, veureu que posa l'adreça, que hi ha unes coordenades, que hi ha una pista, que és la pista que els pot donar una idea de la resposta que han de resoldre a través del mòbil i hi ha un QR. Després hi ha el número 16, perquè estan numerades les targetons. I baix tenim unes icones. Les icones representen que la llotja de la seda, en aquest cas, és un lloc d'interès històric, les torres, sí, d'interès històric, després d'interès literari i d'interès artístic. Tenim les altres que no estan assenyalades, que són d'interès social, d'interès científic i d'interès tecnològic. Si van a un hospital, serà d'interès científic i tecnològic, i estarien aquestes. És a dir, que aquestes icones van d'alguna manera guiant-los de quins són els interessos dels llocs que van a visitar. Que la llotja tindrà aquests interessos, artístic, històric, literari. Després tenim un número 1 que significa que des del punt de partida, que sempre sol ser i és el MOVIM, partim d'ahir, el dia de la valencianada, a les 9 del matí, ens concentràvem, perquè ara, per exemple, si la fèrem, la partida seria de llocs diferents, no concentraríem els alumnes ahir, però penseu que 800 són molts i 2.200 encara són més, i des d'ahir tenen en cada targeta quina és la distància. 1 vol dir que està a prop del MOVIM, 2 que està una miqueta més allunyada i 3 que la distància és més gran. Això està resolt perquè tenim un conveni o tenim un acord amb la MT que ens faciliten també unes targetes de bus per a que l'alumnat, el primer any no, se ho pagaven ells, però vam parlar amb la MT i ens faciliten per a aquest dia unes targetes amb les quals l'alumnat es pot desplaçar per tota la ciutat gratuïtament i poden fer aquests itineraris. I què solen fer? Repartir que cada grup, si tenen 5 targes, que siguin de distàncies equilibrades, és a dir, que uns tinguen de proximitat i de llunyania i que no totes se'n concentren en que un grup per atzar caiguen o ben propet o molt lluny. Interessa que tinguin una o dos que estiguen lluny perquè així també aprenen a través de Google Maps i
del mòbil a saber quina és la parada de l'autobús, a quina hora passa, on han d'anar, a moure's. Penseu que aquesta activitat és per alumnat tant de la ciutat de València com de pobles com Requena, la Vall d'Uixó, pobles que els alumnes no han vingut molt a València, no coneixen com moure's, no? I aleshores és molt interessant que si són de València la seva experiència és veure la ciutat d'una altra manera, encara que sapiguem viatjar més, agafar el metro o agafar l'autobús, veuen llocs que no coneixien o la història, perquè a través de la gincana també aprenen, no? Són sempre preguntes didàctiques. I els que venen de fora també aprenen a moure's per la ciutat. Per tant, el professorat, quin és el treball que fem? Seleccionem els llocs que visitaran, preparem la informació, elaborem les targetes, aquestes targetes les vam elaborar nosaltres, creem referències de geoposicionament en els enllaços que van via satèl·lit que ens connecten amb la realitat augmentada i preparem aquestes activitats vinculades amb la tarja i amb l'espai. Després, a classe, com us he dit, és una activitat multidisciplinar. Per què? Perquè visitem llocs que tenen interessos, com us he dit, literaris, artístics, tecnològics, científics, i cada professora que participen podem d'alguna manera aprofitar en la nostra assignatura vehicular que aquestes rutes o que aquests punts tinguen preguntes o tinguen un interès especial a banda dels que hi seran en la realitat augmentada. Per tant, aquestes preparacions de rutes també les farem com a activitat de classe i familiaritzar l'alumnat amb les apps, amb aquelles que necessitem. Quines són? Són Instagram, és a dir, en l'equip ha d'haver gent que tinga baixada una aplicació per a que no s'acabi la bateria. Recomanem que cada un tingui una aplicació diferent. Uns tindran Instagram, altres tindran Live 360, que és una ferramenta que ens ajuda, ara veureu una imatge, ens ajuda als professors, a cada professor o professora, a veure els seus equips per on van per València, perquè per via satèl·lit estem convidats a una sala en la que veiem per on van i ells veuen on estem nosaltres. Aquesta aplicació és interessant posar-la només en el moment de l'activitat i llevar-la, perquè després ells poden veure on vas a casa o tu on van ells, i això no interessa. Després, altres aplicacions, Socrative, les targetes, com us he dit, els elements que hem comentat, no? La geolocalització, els codis QR que enllaçaran a les preguntes i les icones de referència que ja us he explicat. El gran dia. Els alumnes reben els targetons. Normalment els repartim abans d'eixir de l'institut. Els donem a cada grup les 5 targetes. Ells busquen els punts per la ciutat amb plànols en paper perquè la MT en alguna ocasió ens han donat plànols en paper, però sobretot és per Google Maps que es guien. Realitzen les rutes predissenyades o visiten els llocs en funció de diferents criteris determinats per als seus professors o professores. Com us he dit, jo, per exemple, ho enfoco des del punt de vista de la literatura, però n'hi ha professors que potser diuen m'interessa que facin fotografies matemàtiques per la ciutat i aleshores enfoquen això d'una altra manera. I sobretot que aprenguen a desplaçar-se amb transport públic d'una manera autònoma. Els alumnes recorren la ciutat pel seu compte, en grups reduïts i sense acompanyament del professorat. Però nosaltres en tot moment estem en el MUIM, en la sala, reunits tots els professors i el que fem és visualitzar cada professor o professora veu per el seu Live 360 on estan els seus grups i després les tecnologies van canviant i al principi teníem una aplicació que es veia el mapa mapejat de València i anaven apareguent les fotografies on les anaven fent. Però aquesta aplicació va canviar i la vàrem perdre i ara el que fem és que a través del hashtag entrem en Instagram i també anem projectant les fotografies que se van produint al llarg del... Només a tall anecdòtic, això ens va passar quan Facebook es va quedar Instagram i ens ha passat precisament per a preparar aquesta aplicació perquè teníem preparada en la pàgina d'un entretants l'opció de contemplar les fotos que poguéreu fer ara en el taller que farem immediatament a través del hashtag que us hem proposat, però ha sigut impossible perquè Facebook està limitant totalment l'accés a no ser que pagues una quantitat que supera les habituals. O sigui que, com veureu, aquesta activitat és una activitat viva que va modificant-se i cada any podem
canviar les proves, perquè de fet algunes les anem canviant perquè no siguin sempre les mateixes, però a més, en altres ocasions ens obliguen a canviar-les perquè les ferramentes també canvien. Bé, així teniu un exemple del que és el Live 360. En els nostres mòbils tenim, en primer lloc, els punts on aniria aquest grup a visitar en el targetó el seu recorregut, i després fixeu-vos que està així Vicent, que està en aquesta sala amb els seus alumnes i veu els grups per on van. D'acord? És molt important que porten una bateria de recanvi perquè aquesta app utilitza molta bateria i en algun moment veiem que estan potser en el Cabanyal i que no ixen del Cabanyal i no tornen, i és que se'ls acaba la bateria allí. Aleshores és important això. Bé, porten uns elements que acrediten com a participants de l'activitat. Porten unes xapes, tot el grup. Després la MT els dona unes gorretes roges, que a alguns els encanta i altres no se la posen, però la xapa sí que la porten tot el món, i així, si van en grups de 5 i se troben amb uns altres alumnes que porten la xapa, hi ha també una activitat que es diu Ei, bona gent, que és que se saluden, Ei, bona gent, se fan el selfie, tots, i ho pugen com a que aquests dos instituts s'han conegut i fins i tot han iniciat històries, no d'amor, però sí d'amistat. Vull dir que després continuen parlant. I després un altre que és Au Cacau, i això s'encanta. A banda, hem de donar un poc també d'humor i això. I aleshores la xapa és important. Veieu? Així, per exemple, teniu un exemple del Ei, bona gent. Hi ha dos grups que s'han trobat, s'han saludat i han pujat la fotografia. Mireu que també, a banda del hashtag de Ei, bona gent, aquesta és una fotografia feta en l'edició de l'any 17, i tenim la primera, la del World Mobile City Project, després la de la Valencianada, i després la de, en aquest cas, Benifaió, era l'institut que ho va fer, hauria d'haver posat també l'altre en el que s'havia trobat, però bé, és un exemple. Un altre exemple, ja veurem després més exemples de les activitats, diu, demostren que han recorregut la ciutat amb les fotografies i els vídeos etiquetats a Instagram i que realitzen les accions corresponents a les activitats, perquè ara de moment només estem parlant dels recorreguts, però ara veurem quines són les activitats que han de fer. Han de fer una activitat en cada un dels jocs, que és resoldre la pregunta que se'ls fa a través de la realitat augmentada en un cub que els apareix, ara després ho veureu, i aquesta pregunta, la resposta l'han de pujar a Instagram. I això en cada un dels 5 jocs. Però després, a banda, n'hi ha 5 activitats que són per a triar cada una en un lloc. Una serà gravar el so de la ciutat, de manera que després tenim en un mapa quin és el so que té la ciutat de València a una hora determinada. Si han trobat alguna persona, els fan una entrevista que pot ser temàtica. En un altre cas era una cita literària que a través de les targes que va fer la institució de les lletres catalanes, aprofitant d'aquestes cites literàries, nosaltres hem enllaçat amb Espais de València i les cites literàries. En un dels espais reciten, se graven recitant. Una altra seria la de fer un book face, és a dir, agafen un llibre i se fan una fotografia que la cara coincidís amb la portada. Això com ho fan? Entren en alguna llibreria i ho fan, o com ja saben que han de fer aquesta activitat, porten un llibre de casa per a preparar que en algun dels jocs han de fer-se aquesta fotografia. I després d'aquestes 5 proves hi ha una altra afegida, que és si troben barreres arquitectòniques que dificulten el pas i que això s'hauria de canviar. També ens donen una idea de la ciutat, el disseny que té i en quins llocs haurien de canviar aquesta barrera. I queda una última activitat que és de lliure disposició del centre que participa. En alguns casos han volgut fer, com us he dit, fotografies matemàtiques, en algun altre que feren fotografia al nom del carrer i que investigaren a través de la Viquipèdia per què té aquest nom, és a dir, que investiguen, perquè nosaltres també utilitzem Viquipèdia perquè des d'un principi hem tingut connexió amb els autors
Bé, de fet, en realitat és també per un motiu lingüístic. A Viquipèdia tenen tota la informació... disculpeu. A Viquipèdia tenen tota la informació en català i evidentment és un motiu lingüístic, però a més tenim bona relació amb Amical Wikimedia, que són els encarregats de l'edició en català de la Viquipèdia i de fet hem organitzat algun taller amb ells, hem donat a conèixer la seva activitat i ells de pas han donat a conèixer la nostra i per tant sempre busquem que els llocs on van els alumnes estiguen a la Viquipèdia. Si no estan en algun lloc hem creat nosaltres els articles en els tallers, en la formació que fem prèviament i de tot això se n'aprofiten els alumnes. Com heu vist en les targetes no és difícil que reconeguen els jocs perquè l'activitat no consisteix en posar-ho difícil, sinó que puguen utilitzar aquestes ferramentes per a fer-se amos del valencià en el bon sentit per a que l'utilitzen, per a que vegin que poden aprendre en valencià i que poden utilitzar-lo també en les xarxes socials, que és una llengua de comunicació, que és una llengua de contacte entre alumnes de distints centres i per tant a partir d'això de la Viquipèdia, de les aplicacions que els recomanem i de l'activitat mateixa és una manera també d'això de potenciar el valencià. Mireu un exemple afegit per a que vegeu que una mateixa tarja podia treballar-se des de diferents punts. Posem la Seu, que la coneixem tots, i mireu, des de la perspectiva de la història podem veure des de la construcció, des de l'arquitectura podem veure quan s'han anat formant els diferents cossos de la pròpia catedral. Des de la història més recent podem veure una sèrie d'elements en la façana que són una bomba que va caure justatet sobre un tramvia i va fer allà una escampada i allà continuen. O, per exemple, si mirem les pedres amb detall, veurem que n'hi ha fòssils. És a dir, que veieu com des de diferents matèries se pot treballar. Això, en l'última part, el que fa el centre, depèn del professor que els acompanya, normalment tria un tipus d'activitat. Penseu que són més de 80 fitxes les que tenen, que poden visitar, i per tant se pot completar qualsevol itinerari que vulgueu, el científic, el tecnològic, l'històric o el literari. Nosaltres som professors de valencià i des d'aquesta perspectiva la majoria de les activitats que començarem a organitzar estan relacionades amb la literatura. Per això després veureu una part de l'activitat que us explicarem i la dinamització de la lectura. De tornada, una vegada a l'aula, realitzen els qüestionaris i compartixen la valoració i l'experiència. Aquestes són algunes de les captures de pantalla que vàrem fer. I bé, i ara començarem ja amb el taller que us hem preparat per a que experimenteu un poquet què és la valencianada, però en un petit espai com és la facultat de Magisteri. Hem repartit com si foren espais. Així tenim un cartell, així a la taula. Després, així a l'eixida, veureu que hi ha, sobre unes caixes hem repartit, hi ha com uns 9 targetons en els que ara veureu com funciona la valencianada però per el carrer. Ho fareu vosaltres així. Bé, Olga ha explicat perfectament tota la teoria, però el que ens interessa sobretot que vosaltres mateixos viviu en la mesura de les circumstàncies, del context, com van els alumnes. Els alumnes van en grups reduïts, coneixen els jocs. Una cosa que no ha esmentat Olga, però és molt important, és que no es poden votar un joc. Si han d'anar a determinat joc, únicament en aquest lloc els apareixerà la pregunta en l'aplicació, perquè n'hi ha una vinculació entre la geoposició i l'aplicació de la valencianada. Ara us permetrem, si algú està interessat, en que descarregueu una aplicació de la valencianada que no té aquesta geolocalització per a que feu una prova, si teniu ganes. És una que ja no està vigent, però que podeu provar. Expliquem ràpidament el taller que aneu a fer per a que passem immediatament a l'acció i no estar nosaltres parlant tot el temps. L'objectiu és que feu un recorregut dins de la sala de la planta baixa, des de l'entrada, la recepció i el corredor on ens trobem, un recorregut com si estiguéreu a València. No tindreu les 80 targetes, però sí que en tindreu 8 reproduccions grans d'aquestes targetes i n'hi ha un 9è cartell on n'hi ha alguns
QRs que remeten a obres de literatura infantil i juvenil, perquè bé, la major part de les referències que hi ha en les targetes són de literatura d'adults, encara que també podria ser d'infantil o juvenil, però hi ha un altre cartell que fa referència a això. Són algunes mostres de les que hem seleccionat i que vosaltres ara podreu fer-ho. Només fa falta dues coses, que el vostre mòbil tinga un lector de QR i que tingueu un compte d'Instagram. Podria ser alguna altra aplicació, però Instagram és la que ens permet pujar les fotografies i posar etiquetes, etiquetar-les. De manera que això és l'únic que en principi hauríeu de tindre. Us recomanem que aneu en grups de 2, de 3, perquè és millor, perquè així podeu anar compartint l'experiència, anar comentant entre vosaltres i en alguna activitat, com proposem, bàsicament que feu les activitats que trobareu en les targetes, en els QRs. Per tant, us proposem que feu això 2 persones, 3 si és possible, i que mentre una persona fa el que n'hi ha a l'activitat de la targeta, l'altra persona pugui gravar-ho o fer la foto. És important, en aquest cas, utilitzar bé el hashtag perquè si canvieu alguna lletra això no apareixeria. Aleshores, nosaltres hem proposat el hashtag llegim espais. Coixinet, llegim espais. Bé, mireu, l'altra opció és, si voleu provar-ho, és que us descarregueu l'aplicació de la Valencianada. Esta és l'aplicació, la de la 20 no la mireu, perquè hem estat provant-la i no funcionava. Però l'enllaç que teniu que diu Valencianada 18 és l'aplicació que utilitzàvem fins l'any passat. És una aplicació relativament simple. Els alumnes, quan l'obrien, tenien un cub i havien de seleccionar alguna de les cares i fer les activitats que ha estat explicant Olga. I, com us dic, els alumnes tenen una aplicació que està vinculada al lloc en què es troben. Si han d'anar a la llotja, per exemple, si estaven a la plaça de l'Ajuntament, no se'ls obria l'aplicació, no se'ls obrien les activitats de la llotja, únicament se'ls obrien quan estaven al costat de la llotja. L'aplicació que teniu ací, l'enllaç que teniu on diu Valencianada 18, no té aquesta vinculació de geoposicionament i per tant la podeu utilitzar. És el comodí del professorat, si voleu dir-ho així, perquè és la que utilitzem nosaltres per a explicar a classe com funcionen les aplicacions, però que posem també a la vostra disposició per si qualsevol se la vol descarregar. És un acurtador d'adreces bit.ly/realitat augmentada Valencianada 18, era simplement perquè us recordareu. Si algú vol descarregar-se-la, en principi encara funciona. El vídeo de què se veuen els cubs? Crec que sí, no? Podríem posar-lo després, si a cas. Per si no la descarreguen, que pogueren veure lo dels cubs. Bé, podem mostrar després un vídeo on apareixen l'aplicació. Bé, el que us proposem ara ja està, no volem explicar molt més. Si teniu alguna pregunta podeu fer-la ara, però el que ens agradaria és que fareu vosaltres l'activitat. Per tant, el que us proposem ja és que això en grups de 2 persones passegeu ara en la que teniu allí dins. Observeu que és una targeta molt més gran. Bé, aquesta és una activitat que vam fer a Barcelona, al final no hem canviat el logo que n'hi ha, però en realitat és la mateixa. Esta, la targeta, tal com la tenen els alumnes, apareix un QR més gran i aquest QR és el que posa alguna activitat específica de l'activitat que tenim avui, la de llegim espais, i després aquests QRs no són els QRs que apareixen en les targetes que teniu distribuïdes ací una i després distintes targetes pel corredor i també en l'entrada de l'escola. Què heu de fer? Simplement enfocar el codi QR i us demanarà que feu algunes tasques, que feu fotos, graveu vídeos, els pengeu a Instagram amb el hashtag llegim espais i el hashtag som llavors, evidentment, per a que quede constància i això. Teniu també la targeta de la Valencianada. Si algú vol provar en l'aplicació de la Valencianada, es trobarà, com us dic, és una aplicació que ja no hem utilitzat en les darreres sessions, però sí que funciona i, per tant, podeu veure també com ho veuen o com ho veien els alumnes. El que fan els alumnes ara és més complex que aquesta aplicació.
Sí, mira, teniu precisament en l'aplicació que teniu, això és el que veureu. N'hi ha 3 cubs, un cub que conté les explicacions, un altre, en un moment determinat, això es va plantejar com una gincana on els alumnes obtenien una puntuació. Per tant, del centre els indicava la puntuació que tenien i el de la dreta estaven les activitats que havien de realitzar. Hem de dir que per a la realització de l'aplicació, els que l'han fet en realitat són persones de la Universitat Politècnica de Castelldefels, de manera que és una aplicació molt treballada i que han anat canviant amb el temps i millorant-la. De fet, la que n'hi ha ara no és la que veieu ara, sinó que és molt més complicada. Hi ha moltes més opcions. Com estava indicant Olga, l'aplicació actual permet fer el mapa sonor de la ciutat de València i controlar el nivell acústic, veure si n'hi ha la contaminació acústica de la ciutat, indicar si n'hi ha barreres arquitectòniques, al marge d'altres activitats de caràcter històric, social, literari, bé, totes les que hem anat comentant. Eixa és la proposta, que ho feu vosaltres. Per tant... Mireu, abans de... Has acabat? Sí. Abans d'eixir al passadís, en tornar podeu agafar alguna tarja més, penseu que depèn de la gent que siguem. Així està el joc complet de les 81 targes i veureu que hi ha, com hem dit abans, molts monuments. Hi ha una part important també que ens plantegem quan fem l'activitat i és que la majoria dels alumnes que venen a fer la valencianada estan en batxiller i a l'any següent venen a la facultat i no coneixen els mitjans de transport. Per tant, és una manera de que ja s'acostumen per arribar a determinats punts de la ciutat que estan relativament distants. Per això era important lo del 1, 2, 3, perquè així el professorat podia organitzar les targes de forma que tingueren alguna visita prop, alguna mitjana i altra lluny, de forma que els obligàvem a que passaren també per l'MT, que era una de les col·laboradores que teníem. La proposta és senzilla. Si voleu, eixirem en companyia vostra, però vosaltres, en grups de 2 o 3, com ha dit Vicent, podeu anar fent l'activitat i tornem així. Us explico un moment que n'hi ha 8 cartells al llarg del passadís i del hall d'entrada. Aleshores, en una activitat que feu o 2 seria suficient perquè en punt tornem així per a veure el resultat i per a resoldre dubtes. Aleshores, eixiu i la primera que us trobeu, si n'hi ha gent, aneu a una altra perquè n'hi ha fins a 8. Què heu de fer? Enfocar en el codi QR, i amb la realitat augmentada us apareix la pregunta que heu de resoldre i pujar la fotografia a Instagram. I ja està, amb aquests coixinets i aquests hashtags i ja està. I a les 6 tornem i comentem i mirem a veure com ho heu fet i quina bona nota us posarem. Amat fill. No és mamà la senyora el seu fill fins a haver complit 3 anys, car no tenia les dedicadures que les altres mares acostumen dar als seus fills quan los desmamen abans de temps. Ens era tanta la necessitat i pobrea de la senyoria que, estant el senyor de poca edat, algunes vegades demanava a menjar i la senyoria no tenia en tota la casa sua que donar-li ni sols un trosset de pa. Capítol de la Molt bé, així tenim alguns dels exemples resultants de la gincana que en un moment heu resolt molt bé. Han respost a la pregunta de les rondalles d'Enric Valor i un altre equip de Sor Isabel de Villena. Han respost la pregunta de la gincana i han recitat un fragment del text. Feia volar com si fos un verderol o un garrofó o un paissaret. I a un dels indrets on més li agradava d'anar era vers les muntanyes, l'Aitana i el Puig Campana, aquelles que es veien llunyanes i mig emboirades i pareixien les muntanyes d'un poble menut.
fixeu-vos que enfoca per a veure el que han fet. Estem actualitzant. Val, està la imatge, després està el nom del grup. Es recomana que si feu aquesta activitat que se facin un Instagram a propòsit per a l'activitat i que siga en obert perquè si el tenen tancat nosaltres no podríem així visualitzar la fotografia, el resultat. I com que ells són en algun cas menors, nosaltres tenim signat per els pares l'autorització de que puguen utilitzar les xarxes i publicar la seva imatge. Però és cert que el seu Instagram, si el tenen tancat, no és convenient que l'obriguen. I a més, que posen un nom del grup que siga en valencià, que utilitzen el valencià i que siga un valencià normatiu, perquè com que es va publicar, que no tinguin faltes, que tinguin cura d'això. Bé, fixeu-vos que després del nom del grup està la resposta a la pregunta que ha eixit en el codi QR i després els hashtags, en aquest cas llegim espais, i som llavors, que és els dos hashtags que us hem dit que era per a aquesta activitat, però en aquella seria valencianada i el nom de l'institut, etc. No sabem, solem fer-ho, però avui ens hem posat immediatament en matèria. Normalment quan fem la formació vinculada a la valencianada solem preguntar a quins nivells educatius feu classes, si sou tots docents o si n'hi ha pares i mares, ens agrada saber-ho, no ho hem preguntat, però bé, vaig per davant. Per què dic això? Perquè en realitat l'activitat nosaltres la plantegem per a alumnat de secundària, bàsicament quart de secundària, primer de batxillerat, en alguns casos tercer i excepcionalment segon de batxillerat. Bàsicament això, quart de secundària. Però n'hi ha molts centres que han participat en la valencianada i que després professorat que pel seu compte també ha organitzat la seva xicoteta valencianada en la seva localitat o en el seu institut i us animem a que intenteu fer alguna cosa pareguda tenint en compte que és una activitat oberta, que n'hi ha moltes possibilitats en quant a les matèries a tractar i n'hi ha alguns companys que ho han adaptat també a primària. De fet, per exemple, un professor de la Vall de Segó, sabeu que és una subcomarca del Camp de Morvedre, ho va adaptar per a xiquets d'infantil. Ho varen fer acompanyats dels seus pares, però els xiquets varen fer l'activitat. Algunes de les aplicacions que apareixen a nosaltres, alguns que som un poc majors ens han pillat això, ja amb una edat que ens costa a vegades entrar en les aplicacions, però ens hem esforçat, però sabeu perfectament que els alumnes, molts de vosaltres teniu unes edats que també les adquiriu les destreses immediatament, però els alumnes, l'alumnat, les adquireix ja pràcticament per ciència infusa, se les saben perfectament i per tant els menuts i els grans les poden conèixer. Mireu, havíem preparat també, si poseu, per a... Si voleu veure algunes de les imatges reals de la valencianada d'algun any, per exemple, en aquest cas, aquestes alumnes varen respondre i varen fer aquesta fotografia que corresponia a l'Ajuntament de València. N'hi havia premis a la millor fotografia artística, científica, etc. En aquest cas era artística. Aquests són els banys de Salmirats, aquestes són alumnes de l'Honori Garcia, de la Vall d'Uixó, respongueren a la pregunta i varen fer perquè hi havia activitats d'interpretació. En aquella època hi havia... Estava de moda fer... Ara són els TikToks, no? Però en aquella època eren els... Com es deia això? El Mannequin Challenge. I aleshores hi havia en alguns llocs que havien de fer Mannequin Challenge. I ells ho varen fer. Bé, són imatges, no hem posat les respostes, però totes aquestes imatges tenen resposta de l'activitat. Millor fotografia didàctica, hi ha fins i tot algun vídeo, no? La següent crec que és un vídeo. Sí, els dos. Però bueno, ahí estan les respostes en els hashtags. Aquesta és la de la casa de Jaume Roig. I el Premi a Bona Gent. Els dos grups que se van trobar ja anaven preparats per a la disfressa i quan es van topetar van saludar-se i van pujar
la fotografia d'Ivona Gent. És que, clar, penseu el que ha comentat Olga abans. L'edició de l'any passat eren 2.200 alumnes de 32 centres. Evidentment, no es coneixen. Ens trobem tots, o ens trobàvem a l'inici de l'activitat, i després cada grup, 4 o 5 alumnes, anaven pel seu compte per la ciutat. No sempre es trobaven, coincidien en alguns llocs, però si anaven a les Torres de Serrans i uns arribaven a una hora, un altre grup podia arribar perfectament mitja hora després si no es trobaven, però en ocasions sí que es podien trobar o bé en els edificis als quals visitaven, o bé pel carrer, o bé en l'autobús. I per tant el que propiciaven també és que interactuaren entre ells. Això de «ei, bona gent» o «au, cacau» eren les maneres que els proposaven que utilitzaren per a saludar-se i per a acomiadar-se. De manera que ja ells, com els fa gràcia, ho utilitzaven. De manera que farem aquest premi. La MT també va fer un premi que era si trobaven les mascotes de Busito i Busita, que se feien un hashtag també, o sigui, una fotografia, un selfie amb la mascota i que ho pujaren. I es donaven com a premi també una tarja per a viatjar tot un mes gratis en l'autobús. Bé, este és un vídeo. Hola, estem al Pare de Cerveró i anem a parlar sobre l'obstetrícia de Manolo Smith. L'obstetrícia és l'art d'assistir a un part durant el segle XIX, va ser una ciència important i masculina que es va sobreposar a l'obstetrícia de les ciències femenines. Bé, en aquest cas, per exemple, és de l'àmbit científic de l'obstetrícia i en aquest cas és literari, recitant Estellers. Ja. No hi havia a València dos cames com les teues. Dolçament les recorde amb els ulls ple de llàgrimes, amb una enterangina de llàgrimes als ulls. On ets? On són les teues cames tan adorables? Recorrec l'Albereda, aquells jocs familiars. Creue les nits, evoque les baranes del riu, un cadàver verdós, un cadàver fosfòric. No hi havia a València dos cames com les teues. L'espectre de Francisco de la Torre. Pot ser. Llargament escriuria sobre les teues cames. Mira! Són alumnes, al cap i a la fi, tampoc podem... I este era un que l'havien fet des de l'autobús, des de la MT. Ve un recorregut. Sí. I bé, sí, la veritat és que el que volem transmetre-vos és que encara que siga una activitat que sembla inicialment simple, té molt de treball darrere per un costat, però al mateix temps és molt satisfactòria, tant per al professorat com per a l'alumnat, perquè realitzen les activitats i aprenen d'una manera molt activa, utilitzen, no sé, podrien utilitzar Twitch o qualsevol altra ferramenta, no hem d'estar limitats a les ferramentes de què disposem ara, sinó que l'any que ve poden ser altres, però hem de saber aprofitar-les per als nostres objectius, que no es queden simplement en jocs dels joves o dels alumnes i que les utilitzen d'una manera que, bé, no és que passi res, però que sàpiguen utilitzar-les també amb altres finalitats, que sàpiguen buscar informació, que sàpiguen orientar-se, que sàpiguen transmetre aquesta informació i difondre-la i que al cap i a la fi tot això també ho facin en valencià, és el que volem aconseguir. Si alguna vegada voleu muntar vosaltres una xicoteta valencianada en el vostre poble, en el vostre centre, podeu agafar l'exemple sempre citant, sobretot a la CENET, que va ser, diríem, el grup originari del qual va partir la idea, el grup La CENET, i si voleu citar algun entretants també, doncs agraïdes que estem. I una cosa més, si tot això torna a la normalitat i tornem a fer la valencianada i vulgueu participar amb els vostres alumnes, estigueu atents a les xarxes i si n'hi ha formació seria interessant que primer vinguéreu a les jornades de formació perquè com hem vist té complexitat i ha de ser bé perquè som molta gent movent-se per la ciutat i utilitzant les xarxes i això s'ha de tindre molta cura i que si l'activitat va bé és preciosa però si va malament és un desastre i per ara ens ha anat sempre prou bé malgrat la pluja. I preguntes? Bueno, com els meus companys ho han resumit quasi tot, jo només vos convide a que, malgrat que enguany, si la fem, ha de ser d'una manera molt excepcional, perquè no podem juntar tants alumnes, a que si esteu interessats, el nostre treball és col·laboratiu. És a dir, necessitem de la col·laboració de tots i d'aquesta manera, diguem-ne que no ens costa tant tot. I, per tant, l'ajuda d'uns i d'altres al final també enriqueix l'activitat i va creant
aspectes en els que no havíem pensat o en els quals havíem pensat, però per falta de temps tampoc no havíem pogut entrar. Així que encantadíssims si volguereu participar amb nosaltres. Teniu la web on trobareu tota la informació d'anys anteriors i com dia Vicent, feu les preguntes vosaltres dels dubtes que segur que us han pogut quedar i intentarem aclarir-los. Un segonet, perdona. És que si no, no sé. Vale, gràcies. S'escolta? Sí. Sí. Primerament, felicitar-vos perquè ho estava comentant amb els membres del meu grup i trobo que és una idea genial, o sigui, a mi m'ha agradat molt, sincerament. I segona, m'agradaria preguntar sobre possibles adaptacions per a alumnat, per exemple, amb TEA o per a alumnat amb alguna discapacitat visual, auditiva. Si les adaptacions les feu vosaltres, les fa més el professorat o si n'hi ha una col·laboració? En algun cas ha vingut algun professor amb alumnes que ha tingut alguna discapacitat i des del centre ho han tingut en compte. Des del tema de mobilitat, per exemple, per a aquests alumnes es busca un espai que estiga pròxim a la seu i que puguen anar acompanyats d'una persona. Això s'ha fet en diverses ocasions, especialment amb alumnes que tenien una certa dificultat o que per la seva edat, Vicent abans ja us apuntava que també alguna vegada han vingut alumnes de tercer de l'ESO, el professorat pensava que havia d'estar molt més pendent. Penseu que la primera vegada a tots ens crea molta inseguretat això de funcionarà l'AI360? Podré saber realment on estan? Me faran alguna trampa? I estàs desesperadet allí preguntant als altres. Però funciona. I agafes les targes de les 85, tries les que tenen el número 1, que estaran proper del Movim o de l'estació del Nord o de l'estació d'autobusos, en funció de quina siga la manera que us heu desplaçat a València, i a partir d'ahir se fa molt proper del lloc des d'on han baixat del mitjà de transport i, per tant, on no hauran de tornar. Jo vaig vindre un any amb alumnes de tercer que venien des de la Vall d'Uixó i no havien estat mai a València i aleshores sí que vaig reduir el camp de mobilitat. Però també va vindre un alumne que tenia Asperger i venia també acompanyat de la seva monitora social perquè està en el centre amb ell i aleshores vingué i es va acompanyar a l'activitat. Hi havia alguna pregunta més? Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos i per escoltar-nos. Moltes gràcies. Convidats quedeu. El què? Torna a redir. Sí? Sí. Anem a mirar els deures. Anem a repassar els deures. No volem valorar-los perquè n'hi ha poques coses. N'hi ha likes i tot, N'hi ha likes. Sí. Les dos que hi ha, sí. Les dos que hi ha, la que on tinc ara el cursor i la del centre, són activitats que s'han fet ara. Ens estava comentant, no sé si, que possiblement algunes persones pogueren estar pujant stories que no funcionen amb el hashtag. Així el que hem fet ha sigut cercar-ho a partir del hashtag. Hem posat Llegim Espais a Instagram i podem veure totes les fotos. Clar, és que així hem fet com una simulació del que fem realment. Allí, en el Movim, el que fem és... Estem projectant, si n'hi ha 2.200 alumnes, penseu que en grups de 5 no hi ha tantes fotografies, però 1.000 sí que se generen. Mireu quantes n'hi ha. Anem a veure. Ara ho veieu, estic iniciant simplement el hashtag de la Valencianada. En la Valencianada de l'any 20 n'hi hagué 2.359 publicacions. Per què? Perquè si són grups de 4 o 5 alumnes han de fer 4 o 5 activitats, en cada activitat fan almenys una foto que pugen a Instagram, vol dir que són tantes imatges a Instagrams com alumnes hi ha. Alguna més, n'hi hauria d'haver possiblement algunes més. Però no podem estar pendent també dels stories, aleshores són els posts els que estem visualitzant. I després teniu, per exemple, l'Institut de Puçol, n'hi hagué 38 alumnes. És que el professorat després pot controlar-ho, no és simplement eixe dia, sinó que amb posterioritat, com les fotos
queden en l'històric i les controlem pel hashtag. El fet de posar tants hashtags com demanem el del World Mobile City Project, perquè així sabem totes les seus. L'activitat es fa a Barcelona, es fa a Manresa, es fa a Elx, es fa a Castelló, es fa a València, s'ha fet, com us he dit, es fa al País Basc, algun any s'ha fet també a Saragossa, a Valls, bé, no recorde... Ara crec que Andalusia també. Sí, n'hi ha moltes localitats on es fa. De manera que el hashtag del World Mobile City Project serveix per a veure totes les seus, després la de cada seu, la valencianada en el nostre cas, i la de cada institut, perquè permet veure les fotos de cada grup. Fixeu-vos que l'històric s'ha quedat perquè en molts casos els alumnes havien fet l'Instagram a propòsit per a l'activitat, perquè si és el seu, després quan arriben a casa borren Sí, això ens ha passat, que n'hi ha alumnes que han creat un usuari ad hoc per a l'activitat i que després les fotos han desaparegut o que tenen el seu propi Instagram, el tenen en privat, el fan públic per a l'activitat, però després el tornen a posar en... Per això és millor que se'l facin a propòsit i que no el borren mai. Tenim ahí de fa molts anys que aquests comptes estan ahí com congelats. Així tenim un parell d'exemples del Facebook que parlava Olga. És una activitat molt bonica. Si no l'heu fet mai, podeu buscar a internet imatges del Bookface, he dit Facebook, no, Bookface. La podeu fer per al dia del llibre també. Sí, és una activitat, així doneu-vos compte, les dues xiques que estan en aquesta posició. N'hi ha més, així n'hi ha de tot. Bé, són alguns dels exemples i així aquesta foto seria del grup de l'Ausias Marc de Manises. Ara hauríem de posar una que diguera au cacau, no? Sí, una cosa pareguda. Ja sabeu, si teniu algun dubte, entreu en la pàgina de la Valencianada o la d'un Entretants o de Llegim Espais, en aquests tres, si busqueu, ahí teniu tota la informació i documentació per si la voleu fer, per demanar els permisos per als pares i les famílies, és a tot. Espera, I sobretot el que us he dit. Esta és la pàgina del projecte global. Diem que la Valencianada forma part d'un projecte on participa molta més gent. I en concret, i ara per què no me funciona esta? És que ahir funcionava perfectament i ara ens l'han fastidiat. Manresa, Barcelona... Bé, és la pàgina del projecte on estan totes les seus i també podeu consultar els llocs on es fa, característiques. La veritat és que és una activitat molt viva, perquè cada any se van introduint noves coses. El que estaves proposant de persones, d'alumnes amb diversitat, es pot incloure perfectament. Es podrien adaptar les fitxes, fer-les més grans... De fet, en la darrera reunió que hem tingut de les seus ho han comentat i allí en Barcelona ho van a fomentar amb associacions de barri. Ho tenen previst per a enguany fomentar. Esta és la de la Valencianada. Sí, n'hi ha fotos de distints anys, fins i tot algunes publicacions, alguns articles que han eixit en la premsa, informació per al professorat. Algunes de les pàgines on enllacen, les URLs estan tancades perquè és una informació a la qual té accés l'alumnat i el professorat, i algunes que són d'informació específica del professorat per a preparar l'activitat estan restringides, però bé, això no és... Els centres, sí, està tot. Els mapes... El mapa de Valls. El mapa de Valls, sí, aquests són els mapes de l'any passat. Espera. Dels instituts que van participar. Bé, els tenim ahí. La veritat és que va estar molt bé. L'any passat va ser una activitat molt bonica i després, 4 dies després, estaven tots en casa. Així que encara la recordem millor que en una altra situació. Animeu-vos, és el que podem dir-vos. I això, que esperem que us hagi agradat la presentació.